Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al programa d'entrevistes que fem conjuntament ara amb Televisió i Ràdio Vic. Avui, però, serà diferent, perquè, a més, com ja podeu veure, hem sortit del nostre estudi habitual i estem en un altre estudi, un estudi que ens porta molt de records. I això ho descobrireu els propers minuts perquè la nostra convidada d'avui hi té a veure molt també aquí on ens trobem avui, en companyia de la Griselda Guiteras. Hola, benvinguda. Gràcies. Un plaer retrobar-nos després de tants anys. I en aquest lloc, no? I en aquest lloc, no? La Griselda, periodista de TV3 i durant molts anys periodista aquí a casa nostra, a la televisió d'Osona. Ens trobem al carrer Martí Genís, on durant molts anys vàrem fer televisió. Hem trobat un cartell que tenim aquí al davant de l'informatiu que et sona una mica, aquest, no, Griselda? Sí. M'ha sorprès molt trobar-lo, M'ha fet molta il·lusió. I m'ha posat la pell de gallina, també t'ho haig de dir. Perquè això de fa molts anys, Quan jo he entrat al local, m'ha vingut, feia molts anys que no hi entrava, i m'ha vingut allò, no sé, vaja, aquelles coses que dius, ostres, és que aquí van passar moltes hores. I a més, érem un local que en aquell moment podíem dir com a cutre, però que ens l'estimava moltíssim. No, però el teníem ben apanyadet, El teníem molt ben arreglat. Ara, clar, hi ha moltes coses, ha canviat, però clar, aquí teníem una miqueta de tot el decorat, i ara veig tot i dic, ostres, ara el veig petit, però aquí feien moltes coses, no? Aquí s'obríem a tota la comarca. A més, doncs, estem en aquest local i hem d'agrair molt sincerament al Josep Comeres, que és el propietari d'aquest local, un dels propietaris, i que ens ha cedit molt amablement l'oportunitat de poder recordar vells temps aquí en aquest plató, però anem per parts. Si coneguem una mica més la Griselda, no diré que no és osonenca, perquè no ho és, però gairebé és filla adoptiva nostra, no? Ella és de Sant Quirze de Safaja, no, Griselda? Sí. Què recordes dels teus primers anys de petiteta a Sant Quirze? Clar, Sant Quirze és un poble molt petit, és al Moianès, quan jo hi vivia 250 habitants, ara en tenen 600, no gaire més. I, no sé, una vida com molt familiar, no? Allà érem unes famílies de tota la vida, moltes de les que venien de pagès o de les cases, 4 cases que hi havia d'allà, i no sé, o sigui, amb la gent que hem estat allà tenim aquest sentiment molt fort, no? La majoria hem anat marxant a d'altres llocs, alguns, no sé, cap aquí, alguns han baixat cap aquí, cap a Tona i cap a Osona, d'altres estan per Moià, d'altres han marxat a Barcelona, però no sé, quan ens veiem és com si fóssim germans gairebé, no? És un poble més de segona residència, diríem, o no? D'inici era un poble pagès, pràcticament tota la gent vivia d'això, vivia de pagès, però sí que després, al llarg del segle XX, diguem-ne, que hi van anar arribant molta gent de Sabadell, de Barcelona, de Terrassa, a fer segones residències. Clar, està molt a prop, és un lloc bonic, molt tranquil, sa. I sí, s'hi van establir moltes segones residències. I ara mateix, sí, és un poble bastant dormitori, clar. És que allà no hi ha pràcticament indústries. A l'escola, no sé si anaves a Sant Quirze o havies d'anar a Moià? Anàvem a Sant Quirze, teníem escola rural, és a dir, jo anava a una escola que de primer a cinquè, de bàsica, com dèiem abans, de bàsica, ara seria la primària, doncs érem 15 alumnes, de primer a cinquè. Sí, era un privilegi a l'escola. Sí, era la típica escola rural, i fèiem sortidetes, potser anàvem a veure els de Castellcí de tant en tant, això fins a cinquè. I clar, de fet, les aules eren una sola aula, per grupets, i moltes coses que les fèiem a l'exterior, fèiem el nostre hort, això que ara ha estat com tan de moda, nosaltres això ja ho fèiem. No, o sigui, no s'ha inventat res, vaja. No, i el que recordo molt d'aquells anys era la norma, és curiós, te'n recordes de la norma? És a dir, quan va començar el català a les escoles, hi havia la figura d'una nena que es deia Norma, que també era, suposo que era per el tema de la norma ortogràfica, no? I jo recordo tenir-la allà i ser dels primers nanos a poder estudiar tot en català, que ara, per mi és el més normal del món, no? Sí, però nosaltres vam ser els primers. I després va haver-hi un pas important, 6è, 7è i 8è en aquell moment, no ho podies fer allà, i ens anàvem a Castellterçol, que per nosaltres era un gran xoc, perquè clar, passaves de ser potser, a la meva colla, que érem dels més, vull dir, devia ser el baby boom de Sant Quirze aquell any, potser érem 5 nens, passàvem a una classe de 20, no sé quants, 30, aquelles classes ja, i clar, per nosaltres era un canvi. També era saludable, perquè no vulguis que no, 5 nens, si et fas molt bé, però si no et fas, o jo què sé, cadascú té la seva personalitat, al final també necessites obrir món, obrir camp,
I a Castellterçol et passava això, clar, allà coneixies molta altra més gent, allò era, vamos. Clar, ja era més gran també, Molt no? més gran, Castellterçol sí, ja era molt més gran. Sí, sí. Quant temps Castellterçol? 3 anys fèiem 6è, 7è i 8è. Clar, allà era un altre pas. I després el següent pas era anar a fer el BUP antic, que ara això ens queda superlluny, a Moià. A Moià. Sí, i allà també, super. Però tot era territori, Sí, tot era dintre sí, del tot territorial, sí. Ara que on anirem a estudiar els nostres fills, ara que en tinc nens així, no, l'edat aquesta de l'ESO i batxillerat, i on els portaràs? Bueno, al final, per poc, és a dir, les escoles del territori funcionen, vaja, jo crec que funcionen, i al final si un nano està interessat per alguna cosa va fent el seu camí, jo crec. De fet, d'allà vam sortir gent que no sé, han fet coses molt diverses, des d'empreses que ara llancen coets a la Lluna, així, vull dir, coets a l'espai, a gent que ha estat com a màxim responsable de reserves de l'hotel del Juan Carlos I, companys meus, amigues meves, i d'altres que han fet la seva vida al poble fent, doncs no sé, a mi em fa molta gràcia que el mecànic fins ara, que jo tinc, que treballa, o sigui, que estudiava amb mi, no? La directora de l'escola llar d'infants dels meus fills també, la que porta el bar on cada dia el feia el cafè, també, vull dir que, escolta'm, tots hem anat fent la nostra vida i cadascú el seu camí. Clar, quan surts d'aquest entorn i vas cap a Barcelona, vas a la universitat ja, quin canvi, no? M'imagino, acostumada... Sí, hi ha gent que és molt més oberta, moltes més ganes, jo era molt de terra i ja, no sé, em feia més por potser sortir, viatjar, el que fos, no? Ara no, ara si tingués... Si pogués amb les facilitats que hi ha per viatjar i tot plegat, mare meva, ostres, em fa cosa dir això, Fa cosa, però clar, el temps ha passat, això és cert. Llavors, sí, home, anar cap a la universitat és un bon canvi. Jo anava a Bellaterra. Clar, en aquells moments periodisme només es feia a Bellaterra. I, home, sí, clar, t'obres molt al món, caram. Quin canvi, quines ganes de fer coses i de no sé, d'aprendre i de sortir. Jo hagués viatjat més per això, segur. Per què esculls periodisme? Alguna cosa en concret? No, jo de petita volia ser primer veterinària, el típic, primer veterinària, després bombera i... No, i en sèrio, anava així. També m'havia plantejat fer disseny de jardins, que m'agrada molt, vull dir, ja veus, vull dir... Sí, coses ben dispars, ben diferents, Quina empanada quina empanada mental que portava. No sé, se'm va donar l'oportunitat d'escriure el Truc, que llavors era la revista del Moianès, que sortia cada no sé quan, i em va agradar. I llavors també recordo un moment clau, que és que per una tonteria, jo treballava en una fonda i van venir els de Telecinco a fer un reportatge de caps de setmana, de sortides. Volien anar a Sant Miquel del Fai. Com que jo estava relacionada aleshores, clar, amb la gent de l'Ajuntament i m'ho coneixia molt i tot plegat, va, acompanya'ls tu. I em va agradar molt el que vam fer. I vaig pensar, això em mola molt, jo vull fer això. I de cop i volta, de cop i volta. Quan feia segon de BUP, crec, que ara seria, deixa'm comptar, no sé quants d'ESO, doncs se'm va obrir el... Vas tenir la visió del periodisme. Sí, vaig tenir la visió, vaig dir, això m'agrada, explicar històries, som-hi, va, anem-ho a provar. I mira. I mentre estaves estudiant, ja vas venir... Sí, ja vaig venir cap aquí. Crec, aquí a TVO, no? Mentre estava estudiant, jo vaig entrar a treballar, bueno, com se'n treballava abans, no? Treballar, doncs, primer de BUP, que ara seria, anem a comptar, tercer d'ESO, no? Tercer d'ESO, 14-15 anys. Amb una fonda, i allà vaig estar molts caps de setmana. Però clar, quan comences a estudiar i dius, home, ostres, val molt bé, la universitat, vas molt bé, t'ensenyen molt, però jo no estic a mitjans de... Bueno, havia començat a escriure el Truc, estava a la ràdio local de Castellterçol, però deies, aquí, a veure, hem d'evolucionar. I a casa meva es llegia molt el 9-9, i en el 9-9 hi havia la programació de TVO, no? I vaig dir, una tele? Ostres, jo hauria de provar, vaig a demanar. I això, jo recordo que estava fent tercer de carrera, vaig a demanar a veure què, simplement per veure si pogués fer unes pràctiques o... I recordo venir aquí, parlar amb en Comeres, i ja pots venir l'endemà, i per mi va ser una sorpresa enorme. Què passava en aquell moment? Bueno, tu saps, no? Aquí treballava una miqueta tothom que... Esclar, és que a més era una època que hi havia tothom voluntariat, per entendre'ns. Sí, tot de voluntariat. Començava... Ja començàvem a donar-li una mica el canvi. Sí, perquè sé que ja hi havia
començàvem a tenir temes de publicitat, Sí, ja s'estaven buscant... a muntar un departament comercial... Clar, exacte, i a poc vam anar-ho professionalitzant una miqueta més, no? Perquè sí que hi havia gent que venia a fer els programes puntuals... Bé, hi havia els programes puntuals, però en el teu però els cas, informatius... l'informatiu era diari. Era diari. Recordo que, clar, venies de Barcelona, Sant Quirze Safaja, a les 3 o les 4 ja eres aquí fins a les 9 del vespre o 2:15 que marxaves. Sí, per mi era... I va ser molt temps, això, no? Va ser una època, allò, a full, no?, que en diem. Sí, baixar al matí a la universitat, tornar a casa, dinar... O sigui, allò que dius tu, els anys universitaris, home, jo vaig anar a festes universitàries, però no creguis que molta farra vaig fer, perquè clar, ja vaig començar aquí a treballar, però és que ja en tenia ganes, jo també tenia ganes de fer pràctiques i de fer pràctiques, caram, d'anar-me introduint en el món del periodisme, i aquí em va anar, vaja, jo aquí em vaig formar. Jo crec que aquí va ser un aprenentatge bo de cara a tu, no? Total, o sigui, aquí em vaig formar, o sigui, aquí vaig anar a les meves primeres rodes de premsa, les primeres entrevistes, és a dir, tot. De fet, quan vaig entrar aquí, jo recordo que, no recordo massa qui ho escrivia, però hi havia unes noies que presentaven, venien aquí i ho presentaven, però els escrits... Els guions? Els guions els feien una miqueta qui podia. Llavors, quan vaig entrar jo, clar, vaig venir aquí, hola, què tal, no, mira, és que estic estudiant periodisme i tal, i home, ja et pots quedar, clar, no hi havia ningú en aquell moment. Per mi va ser, és a dir, jo penso que ens vam trobar, no? Aquí es buscava algú. Tu vas arribar, escrivies els guions i presentaves. Perquè al cap d'un temps ens en vam adonar que no era massa pràctic que jo escrivís i un altre ho presentés. Si jo escrivia, jo ja tenia el temps per fer-ho, llavors ja van dir, mira, per tenir 2 persones en tenim una, i va ser la meva primera feina remunerada de com a periodista aquí. Vamos, jo, què vols? Jo aplaudia amb les orelles, és que clar, per mi era un... I realment aquí va ser aprenentatge de tot. Quan fas història o quan recordes, ara, avui és un dels dies aquells, havíem arribat a fer coses però molt bones. Molt bones, sí. Que hores d'ara serien professionals a qualsevol televisió. Programes, un altre dels programes que vas conduir tot, que era l'Osona Ramadera, aquest va ser un programa brutal. Va estar molt bé, la veritat. És que jo trobo que aquí, a veure, també era la nostra època. Ara mateix és molt més complicat fer coses. Ha canviat. Clar, ara mateix tenim una diversificació de mitjans brutal. Abans no hi era. Fer-te un lloc que et mirin és molt complicat. Molt complicat. Però abans hem de recordar, clar, estem parlant dels anys 90, 92, 93, 94... Érem nosaltres. Érem nosaltres. És a dir, hi havia les grans, Televisió Espanyola i TV3. I prou. Ja està. I llavors hi havia les comarcals. I penso que era un sector que era necessari, perquè la gent volia que li parléssim del territori. És a dir, la gent... Ostres, qui parlava del Carnaval de Torelló? Nosaltres. Qui parlava del Mercat del Ram? Nosaltres. És que era així, era la nostra feina, la nostra tasca. Llavors, de seguida... I a més aquí passaven moltes coses, no? Comarques que sempre han passat moltes coses. Hi ha hagut sempre, sí. Tens la universitat, tens la tira de festes d'aquestes que són de solera, tens, no ho sé, a l'Ajuntament de Vic sempre hi ha hagut molta moguda. És que, clar, hi havia moltíssimes coses a fer. Vas anar a la gent de l'esport, hi havia gent de nivell, gent de l'elit, gent del teatre, gent de música. Aquí teníem el Cribiller, te'n recordes? Cribiller, el Mia Verdolet... El Pep Bassas, una colla... Sempre hi ha hagut un molt moviment, i ara encara més, però en aquella època, ostres, jo penso que hem fet molt bona feina. I a informatius intentàvem, jo recordo que és que, ostres, és que al final trobes que té mèrit la cosa, no? Perquè feies un informatiu amb res, amb una tarda, i al vespre ja ho tenies, no era allò de, bueno, ara ho prepararem i farem un resum de la setmana, no, cada dia. I després això que tu dius, no? L'Osona Ramadera, jo és que el recordo ostres, a mi em va agradar molt fer aquell programa. És que a més ho veia claríssim. Com és possible que una comarca en la qual... Ramadera, 100%. Clar, surten tants temes, no els expliquem. I és que vam fer de tot. Va estar molt bé. I a més, si fem repàs, la gent que ha passat per aquí, que esteu situats, Catalunya Ràdio, TV3... Sí, el Gerard, no? Gerard López. Són uns quants, la Montse Tió. La Montse Tió. Hi havia també el Marc Güell. És que me'n descuidaria de molts. Per nosaltres, sí. Diguem, era una... No sé si era un pont cap allà, però Déu-n'hi-do, no? Però és que molta gent que després ha anat als professionals... Recordo que tu... Hi va haver una època que feies pràctiques i que deies, ostres, vull dir, quina diferència, no? Però clar, és que les televisions locals i comarcals han estat durant molt de temps
la base, no? el caliu bueno, i el lloc de formació de moltíssima d'altra gent. És que preguntes a la gent que hi ha a la TV3 o Televisió o a Catalunya Ràdio o qualsevol altre mitjà gran, tothom venim d'aquí, però és que clar, i sort que existien, perquè ens va ajudar molt això. Aquí, jo veig des de la perspectiva nostra, no teníem becaris com a tal que a molts llocs es fa, sinó que aquí el que venia de becari venia a fer una feina, no portava el trípode, per entendre'ns, a vegades hi ha un becari i diu, no, jo vaig a TV3 i només porto el trípode, no, aquí el que venia agafava la càmera o feia, és igual, no? Vull dir, se'ls tenia confiança. Sí, és una qüestió de remengar-se, no? Jo recordo, per exemple, el Peyu, l'Ernest Codina, tots aquests van néixer aquí, a aquesta casa, se'ls va donar l'oportunitat de fer un programa aquesta casa, que no eren jovenets, que ningú donava un duro, i va fer, doncs mira, una mica com tu, no? Arribes i pam! Clar, és on perds la por, on perds la por a les càmeres, no? On perds la por als micros, no sé... I no per això fèiem coses que diguis de baixa qualitat. No, al contrari. No, el que passa que... al contrari. És normal que als inicis tots tinguis una mica de... Ostres, fa cosa, no?, una mica a vegades de... Sí, normal. Però un pic has passat aquesta barrera, ja està, i llavors a partir d'aquí, escolta'm, les càmeres són igual aquí que allà. Vam guanyar premis, tenim un programa que es deia Oficis. Sí, ostres, és que vam fer moltes coses. Si comences a pensar, no? Museus, jo n'havia fet els museus que havíem anat. El Romànic d'Osona. El Romànic amb la Montse, no? La Montse Tió. No sé, jo trobo que fèiem cobertures al Mercat del Ram, que jo me'n recordo que, ostres, allò era una bogeria, però... Allò que ens deia el nostre estimat Joan Puig, el cel siga, el directe bicicleta, el directe bicicleta fèiem... Però donava molta vidilla allò, Però donava molta vida, i més ho fèiem amb una il·lusió i amb un esforç. Clar, perquè més som gent del sector, i llavors això et puja l'adrenalina, vulguis que no estar en un lloc així. I no sé, jo també recordo alguna retransmissió dels Reis de Vic. Sí, i tant, i tant. La retransmissió dels Reis, havíem fet la missa del Gall al Remei, bueno, vull dir... Ens estem posant molt nostàlgics, Sebas? Sí, la veritat és que sí, no? I a més, quan ho recordes bé, és que dius, hosti, és que havíem arribat a fer molt, Sobretot el que venia aquí era gent amb ganes i que sabia del tema, és a dir, si tu venies aquí era perquè tenies ganes de fer les coses, era perquè tenies clar un tema i això ho enriquia molt. És a dir, Mia Verdolet va fer un programa, el tema del motor. Hi havia un tema, el Quim... El Quim era el tema del cinema. Tot el tema cinema, i ja ha continuat fent coses. Clar, teníem el Josep Romeu, que tampoc hi és, el tema de llibres, la Pilar Rubió, que els millors escriptors del territori, no d'Osona, de Catalunya, els portaven. Eren ells que s'oferien per venir, perquè era de les poques televisions que hi havia una senyora que es llegia els llibres d'aquesta gent, i aquesta senyora era la Carme Rubio, no? És que vas fent la Ivet, què direm de la Ivet, no? Vull dir que el Xevi Verdolet... La Ivet era més que l'ànima, La Ivet era... Sense la Ivet això no funcionava. Sí. El Xevi Verdolet, que l'estem veient a Esport 3 i que feia els esports aquí, vull dir que... Mira, company meu, sí, de tant en tant ens trobem. Esteu junts al 324. De tant en tant al 324, sí. Justament ahir vaig estar amb ell. Molt bé. Bueno, vull dir que... I en Forti. En Forti, l'amic Miquel Fortet, que, doncs, bueno, vull dir, aquest és... Aquest era conegut arreu. Pel nom segurament que molta gent no l'associa, però si el veuen, el veiessin, doncs... Era la imatge de TV, moltes vegades. Era la imatge. Bona o dolenta, o com fos. Era la imatge. Sí. No, eren altres èpoques. Arriba un moment doncs, que toca fer un salt i no és que te'n vagis a TVO per anar-te'n a Televisió de Cardedeu, sinó amb tot el carinyo per la Televisió de Cardedeu te'n vas cap a TV3, no? Sí. Déu-n'hi-do el canvi. Home, jo crec que era el salt... El que tothom ambicionava, lògicament. Clar, el que ambiciones, no? De fet, a veure, si t'hi vols dedicar a nivell professional, la cosa va per aquí. Jo també vaig tenir la sort de que, quan vaig acabar la carrera, podies triar unes pràctiques, podies fer una beca, i en aquell cas jo vaig tenir la sort de poder entrar i anar a fer la beca on jo volia, que era comarques, que de fet era
el tema territori és el que a mi sempre m'ha agradat, amb el qual m'he sentit més segura i amb el qual sé que puc explicar coses, bueno, perquè m'interessen, no? I penso que entro bé a la gent dels pobles, conec bé el tema, no? I bueno, m'agradava molt. Llavors vaig tenir molta sort bueno, i també m'ho vaig currar, que consta, això també, però vaig fer la beca durant 6 mesos al Comarques i llavors també vaig tenir la sort de poder cobrir una baixa amb un programa de directes que hi havia en aquella època, que era el Catalunya Avui. Catalunya Avui? Sí, t'ho dic bé? Era un programa que era de tardes i anaves a tot arreu a fer directes i d'inici ja el primer dia, bueno, jo vaig entrar per cobrir una baixa i em pensava que aniria a fer reportatgets i d'inici ja a fer directes. I a partir d'aquí ja anar fent coses, a dintre, a fora, amb moltes seccions, a política algunes ocasions, al Comarques també durant de temps, llavors, bueno, a partir d'aquí ja van sorgint d'altres... L'experiència que fa de TVO et va servir per alguna cosa? Home, sí, clar, del tot. El que passa que, clar, és el que tu deies, a nivell de treball era molt diferent. Clar, ja m'imagino que no havies de fer 8 o 10 o 12 notícies com feies aquí. No. Allà és un altre ritme, és un altre ritme, però també, clar, cobreixes un altre territori, és molt més lluny, les comparacions són odioses. La repartició de la feina és molt diferent, també aquí, jo què sé, no? És que clar, el treball és molt diferent, aquí potser fas imatges i deixes un plano, allò que constant, aquí, bueno, quan treballes més a nivell professional, el treball de la imatge és diferent. La gent sempre ens diu, és que a la tele sou molts, sempre aneu molts, és que és costós de fer. I hi ha professionals com molt concrets, no? Perquè hi ha algú que es dedica només al so, hi ha algú que es dedica només a la càmera, bueno. Hi ha poques oportunitats per la gent que puja de sobre, perquè sempre veus els mateixos presentadors, a tot arreu hi ha una roda i no es mou. Ara costa, però també és un tema de crisi, bàsicament. Suposo. Bàsicament, clar, la crisi aquí l'hem passat a tots i els mitjans públics, doncs, bueno, ja ho sabeu. De fet, a TV3 s'ha patit una ERO que s'ha allargat 3-4 anys. Tota la gent... En aquest cas, l'ERO de TV3 ha sigut pactada i s'ha anat marxant la gent a partir del 61, crec que era, 61, 62, crec. Que clar, que per nosaltres eren els referents, per nosaltres, o sigui, és la gent més... són els savis, però i aquests savis han anat marxant, no? I moltes vegades ha sigut molt dolorós perquè és que t'has sentit com molt orfe, però s'ha hagut d'anar tirant endavant. I amb els temps que corren, bàsicament, bueno, ja ho sabeu, és que portem uns anys d'embestides constants. Si no ha sigut la crisi, ha sigut el procés, i seguim. Si no, una altra cosa. I si no, anem fent. I clar, cares noves, home, ja ens agradaria, perquè realment... Però jo penso que ens ha passat com a molts llocs, que el personal a poc s'ha anat envellint i hi ha hagut una franja d'edat que per un tema econòmic, bàsicament, no ha pogut entrar-hi. I això és preocupant. Però ens preocupa a tots, Ja. No fa gaires dies teníem, no aquí, sinó a la ràdio, una teva companya de les veteranes, ens va dir la Mariona Comelles. Sí, i tant, Mariona Doblot. Una garrotxina, doncs que, bueno, també ens feia una mica de repàs, i és de les... Bueno, no sé si em va dir que, no sé si era la més veterana o... Mariona fa molt, sí, des de l'inici que hi és, sí. També ens explicava les experiències. Ara no surts massa, no? En pantalla no... Jo no, perquè estic al canal 324 i bàsicament és un canal, sí, suposo que la majoria de la gent l'ha vist, és un canal 24 hores de notícies i bàsicament és un equip molt reduït perquè de fet ens nodrim de la redacció, malgrat que nosaltres tenim algun redactor propi, però bàsicament ens nodrim de tota la feina que fa la redacció i és això, cada mitja... La gent em diu, és que sempre feu el mateix. Home, a veure, ho canviem quan l'actualitat ho requereix. És a dir, cada mitja hora passen coses, però tampoc no som a temps nosaltres de preparar-les. Llavors, bé, cada vegada que hi ha coses noves es van introduint. La idea és que no et miris, si vols, escolta'm, encantats de la vida, cada roda. Ara bé, sí que notem nosaltres que tenim molta afluència de públic, moltíssima, quan passen coses dinàmiques, que és el que a nosaltres ens agrada fer, és a dir, és per això que està una mica també el canal, no? Per quan passen coses que estan passant en aquells moments, llavors la gent ve molt a nosaltres i és el que estem més especialitzats. Ja ho veus allà primer, abans no arriba el telenotícies de torn. Sí, per entendre'ns, jo sempre dic que el 324 som les urgències de la tele, no?
I com a urgències, quan peta alguna cosa, i som nosaltres. Som els primers que, clar, tenim un plató molt més petit, que funciona amb menys gent que no pas el telenotícies, i molt més ràpid d'engegar. De fet, estem sempre engegats. Ja hi ha sempre el personal. No? Per tant, som els que som primers, passi el que passi, sigui un incendi, sigui doncs, una manifestació de la Conselleria d'Economia o ara mateix estem seguint tot el judici. Llavors, la meva feina és més, ara està més pendent del directe. Ja et deia, hi ha un equip molt petit, 2 persones a edició, jo en aquest cas formo part d'aquest equip d'edició i sobretot estic molt al cantó del directe, és a dir, pendent de què fem cada mitja hora, cap a on anem, pendent del presentador o presentadora de dir-li mira, fem això, fem allò, per aquí per allà, i hi ha moments que sí, són més de repetim i hi ha moments que són de bogeria. Total. No sé si t'has plantejat el futur, continuar aquí, tens altres objectius o de moment... Jo combino això, de tant en tant escric a la revista Descobrir Catalunya, que això també em dona el coquet aquell que tens, de sortir territori, d'encara de parlar amb la gent, de fer articles, de tant en tant doncs també surto i els cobreixo fent això. I per la resta... Tens un blog, no? Tinc un blog. És aquest On anem família, Sí, està bastant lligat amb el Descobrir Catalunya. Es diu On anem família i són articles sobre sortides familiars pròpies. Això al final no deixes de... volia dir, no deixa de ser una cosa que tu fas, que a més dius aprofito i la faig pública. Sí, ganes d'explicar, no ganes d'explicar, és a dir, a mi el tema de les xarxes socials, explicar la meva vida i tot això no acostumo a fer, però les sortides, sempre les faig molt neutres, però mira, em dona... Com que a més sempre em passa que la gent m'ho demana, on has anat? Què ens recomanes? És que soc molt prescriptora amb això, sembla una agència de viatges. Clar, la gent sap que em coneixo el territori. Jo vaig fer uns programes que vam fer 75 programes d'excursions per Catalunya, 202 pobles de Catalunya també em vaig patejar, amb diferents programes en diferents èpoques, per tant, home, conec una miqueta. Llavors, clar, la gent sempre em demana, i aquí, on podríem anar? Llavors vaig pensar, mira, ho explicaré en el blog. I ara anem fent. El que passa que ara està un pèl aturadet, per diferents circumstàncies, perquè els blogs costen, també. Costen de tirar endavant i això, has de ser molt constant i molt treballador. I, home, jo ho soc, però a vegades doncs, fas una mica de frenada, però hi ha moltes coses allà al blog i anem fent, sí. El paper de les xarxes a la televisió li ha fet mal? No, l'ha fet canviar més aviat. L'ha fet canviar. Sí, l'ha fet canviar. És a dir, com dir-ho, estem més és que no sé. Per una banda estem més informats, perquè per exemple, si passa alguna cosa, de seguida vas a Twitter i allà ho trobes, no? Si ha passat un incendi o alguna cosa, allà ho trobes. Però per altra banda, vas molt a remolc d'elles, qualsevol polític ara et fa un tuit i això és notícia, no et fa les rodes de premsa d'abans no, això ha canviat moltíssim, o fas tu el teu treball periodístic, és que igual l'estàs fent i de cop i volta et surt un tuit i s'ha acabat. I l'altra cosa que has de fer és ser triar molt, és a dir, ser molt conscient que a la xarxa hi ha de tot i no tot és veritat. Per tant, n'hem parlat molt de l'era de la postveritat i els fakes, llavors amb això tens molta feina a verificar. S'ha de verificar les coses molt més que abans. Molt més que abans. Tens molta més informació, tenim molta ajuda també, o sigui, també amb això... Sí, ens ha beneficiat molt que tenim molta ajuda de la gent, dels espectadors, de seguir tens imatges de tot, la gent està molt atenta a tot, també ho has de verificar. Per tant, tot el que t'arriba, si t'arriba molta més cosa, sí que és veritat que hem perdut segurament en qualitat d'imatge, pel que fa a la tele, és a dir, tu ara traiem imatges de mòbils a tort i a dret, i algunes tenen el valor de què és la cosa quan ha passat. D'altres, home, potser no són tan bones i hauríem de... Aquí ja procures triar una mica més, no? Però sí que és veritat que ara tenim ulls a tot arreu. Amb això, clar, ens ajuda molt. Però insisteixo, s'ha de verificar molt, s'ha de verificar molt.
Què t'ha semblat recordar aquests vells temps aquí, a l'antic local de TVO? Aquí, a més a més, amb els logos de TVO. Bueno, aquests eren els més modernitzats, Sí, aquest era el més modern. Aquest no hi era jo, ja. No, hi havia el típic blau, amb el marc blau, amb les lletres vermelles a dins. Jo saps què recordo? O sigui, tinc molts, encara tinc un àlbum amb retalls de diari de TVO ha fet això, o la nova temporada, i de tant en tant me'ls vaig mirant i penso, ostres, Què tiempos aquells. quins temps. La veritat és que, no sé, érem gent molt arriada, amb moltes ganes, bueno, no sé, ara per tirar-nos floretes, eh? No, però ho hem de fer-ho una Però era mica, així. ho hem de fer-ho, era la realitat. Era així. L'Albert Beguer, que el tenim avui aquí, amb ell no hi havies coincidit, em sembla que no. L'Albert era un col·laborador nostre, però era a vegades a caps de setmana, però era més posterior cap aquí. Molt bé, abans he agraït al Josep Comeres doncs, la sessió local, ara li agraeixo a l'Albert Beguer, Televisió Beguer, doncs, que sigui aquí amb nosaltres, i com no t'agraeixo a tu molt sincerament, Griselda, que hagis compartit aquesta estona. Ai, al contrari, ha estat molt bonic. Bueno, un d'aquells programes especials que feia molt temps que havia de fer sí o sí. Moltes gràcies per convidar-me. I molta sort en tot el que facis d'aquí a quan toqui. Mira, mai se sap, no? Exacte. Veus una cosa que no toca gaire és la ràdio, doncs mira, qui sap? No se sap mai, no? No se sap mai. Molt bé, nosaltres, si no hi ha res de nou, tornarem la setmana que ve amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a la ràdio i a les xarxes. Adéu-siau.